La renúncia de Jordi Ballart al PSC i a l'alcaldia ha anat acompanyada gairebé simultàniament de la marxa de 5 regidors més de les files socialistes. Són Noel Duque, Lluïsa Melgares, Rosa Maria Rivera, Maruja Rambla i Jordi Flores. Queden només 3 regidors socialistes, Alfredo Vega, Marc Armengol i Amadeu Aguad. Bona nit. Aquest divendres s'ha inaugurat oficialment el nou centre comercial Terrassa Plaça, al barri de Montserrat. Són 46.000 metres quadrats construïts. El bricolatge i l'alimentació ocupen la major part de l'espai. El Terrassa Futbol Club s'ha de sobreposar ràpidament a la derrota contra el Sant Andreu. Diumenge visita el municipal d'Hort amb l'obligació de sumar els 3 punts per recuperar el terreny perdut dimecres. Les places de play-off descens continuen a 3 punts, però cada cop són més els equips que entren en la pugna pels primers llocs. La fragilitat del govern municipal era evident fa dies, sobretot després del trencament del pacte, però la renúncia de Jordi Ballart ho ha precipitat tot. 5 regidors de les files socialistes han decidit seguir els seus passos. Són Noel Duque, Lluïsa Melgares, Rosa Maria Rivera, Maruja Rambla i Jordi Flores. Ara queden només 3, Alfredo Vega, Marc Armengol i Amadeu Aguado. La renúncia de Jordi Ballart al PSC i a l'alcaldia ha anat acompanyada gairebé simultàniament de la marxa de 5 regidors més de les files socialistes. Són Noel Duque, regidor de Serveis Socials, Joventut i Lliure Infantil i Comunicació i Premsa, i que aquesta setmana, després del trencament del pacte amb el PDeCAT, assumia també l'àrea de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació. Lluïsa Melgares, tinent d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones, així com regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat. Rosa Maria Rivera, regidora d'Educació, Turisme i Normalització Lingüística i regidora de Presidència i Relacions Institucionals. Maruja Rambla, regidora de Salut, Solidaritat i Cooperació Internacional i Gent Gran, i Jordi Flores, regidor de Cultura. 4 d'aquests regidors van entrar a la llista electoral del 2015 com a independents. L'única, que era del PSC i amb experiència prèvia al consistori, era Lluïsa Melgares. Afegint la marxa de Ballart, són 6 les baixes al grup municipal socialista. Queden, per tant, només 3 regidors socialistes. El primer tinent d'alcalde, Alfredo Vega, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, i Amadeu Aguado, que dirigeix l'àrea de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat. En els propers dies es formalitzaran les corresponents renúncies i s'anunciaran les persones que entraran a formar part del grup municipal socialista i els substituiran. D'altra banda, i pel que fa a l'elecció del nou alcalde, segons la legislació electoral, s'ha de celebrar en els 10 dies hàbils després de la presa en coneixement per part del ple municipal de la renúncia de Jordi Ballart. Això implica que, com a molt tard, s'ha de celebrar el 17 de novembre. Després de la marxa de Jordi Ballart comencen ara uns dies de converses entre partits per trobar una nova majoria al consistori que permeti escollir un nou alcalde. El PSC no renuncia com a força amb més representació a encapçalar aquesta majoria. El PDeCAT, però, diu que no donarà suport a un candidat socialista, mentre que Terrassa en Comú i Esquerra Més advoquen per una alternativa al PSC. El PSC de Terrassa queda en una situació de responsabilitat. Nosaltres, el PSC, penso que ha transformat aquesta ciutat i el nostre compromís del PSC com a partit és continuar gestionant la ciutat i assegurant l'estabilitat i la governabilitat. Per això, doncs, com acabeu de veure en el ple, he fet també una crida a la responsabilitat de tots, perquè és veritat que ens trobem en una situació excepcional de ciutat i de país i, evidentment, com demanava a portaveus i com en demano també al nostre grup, crec que necessitem generositat i pensar sobretot també en la ciutat. Nosaltres no tanquem cap porta, però creiem que hem de començar per aquí, per recuperar aquest acord amb Esquerra. Parlarem amb ells en primera instància, creiem que ens pertoca conjuntament intentar liderar aquest nou govern i des d'aquí interpel·lar a tots els grups. En aquests moments el PDeCAT haurà de decidir si, com fa 2 anys i mig, continua apostant pel canvi o decideix apostar, diguéssim, aposta per la continuïtat o decideix apostar per un projecte de canvi, que és el que oferim des de Terrassa en Comú. Nosaltres som una força de canvi, que apostem perquè aquesta ciutat hi hagi un canvi polític important i definitiu. Treballarem els propers dies amb els diferents partits de l'oposició, especialment amb el
amb Terrassa en Comú, amb el Partit Demòcrata Català i la CUP, per intentar trobar una majoria alternativa a la minoria que està governant la ciutat en aquests moments. I intentarem, de totes, que la ciutat doncs, trobi la fórmula per governar aquesta ciutat sempre amb una base primordial, que és tenir molt clar que el suport al 155 és una frontera, una ratlla vermella que no es pot traspassar i que la recuperació de totes les facultats d'autogovern de la Generalitat és quelcom que el que surti d'aquí, d'aquest Ajuntament, també ho ha de tenir molt present. Es descarta donar suport a un alcalde socialista? Nosaltres, per suposat que sí. I nosaltres podem comptar doncs, per proporcionar estabilitat en aquesta situació tan complexa, no? Però no entrarem en els nostres càlculs, entrarem en l'equip de govern de ninguna de les maneres, a data d'avui, però torno a insistir de que totes les opcions estan a sobre de la taula i el més important és preservar l'estabilitat de la ciutat i la governança d'aquí al 2019. No tanque cap porta. Evidentment entenem que Terrassa no mereix un govern del PSC alineat amb el PSOE i per tant, evidentment, malgrat no hem contemplat aquesta situació, cal que en assemblea la valorem i posem tots els nostres esforços per tal de que aquesta ciutat no sigui governada pel PSC. Nosaltres sempre hem defensat que ha de governar aquell que ha guanyat les eleccions. En aquest cas, les eleccions les va guanyar el PSC. Les eleccions de maig de 2015 les va guanyar el PSC i nosaltres defensem sempre que ha de governar aquella formació política que guanya les eleccions. D'aquí a donar suport directament al PSC per governar, quan nosaltres hem sigut molt crítics amb la gestió que porta fent el PSC aquests 38 anys a la nostra ciutat, hi ha una diferència. Hem d'assimilar també la decisió que va prendre ahir l'alcalde, encara no hem reflexionat com a formació política local i per tant encara ens hem de decidir. La presó al conseller Rull, la dimissió de Ballart i la crisi al PSC han centrat aquest matí un ple trist i sense debat a l'Ajuntament de Terrassa. La sessió només ha durat mitja hora, un aspecte del tot inusual. Bé, molt bon dia. Ambient trist, enrarit i amb cares llargues al ple d'octubre que es celebrava aquest divendres després de dos ajornaments. I és que la posada a presó del vicepresident del govern i 8 consellers assumava la dimissió ahir de l'alcalde Jordi Ballart, que també deixava el PSC. I per a completar el panorama, el grup municipal socialista esperava que finalitzés el ple per rebre oficialment la baixa de bona part del seu grup municipal. El ple només ha durat mitja hora i no hi ha hagut cap intervenció dels portaveus. Només han parlat l'ara alcalde en funcions, Alfredo Vega, que dirigia el ple, Rosa Rivera en la condemna a la violència de gènere i el secretari en la lectura dels acords de junta de portaveus. Això sí, Vega, en començar el ple, ha tingut molt present els consellers terrassencs Lluís Puig, exiliat de facto a Brussel·les, i especialment Josep Rull, cap de l'oposició a Terrassa i portaveu municipal de Convergència durant 3 mandats. Ens solidaritzem amb els 8 consellers i conselleres empresonats i encausats i amb les seves famílies i els partits polítics dels que formen part, i en especial en Lluís Puig i en Josep Rull, regidor d'aquest Ajuntament, i amb la nostra companya, la Meritxell, i tota la seva família. Avui és un ple especial i tots els grups, per unanimitat, hem decidit que, donades les circumstàncies, simplement expressarem el nostre posicionament mitjançant el vot, però no farem intervencions. A la resta de punts, només les votacions a mà alçada. Tots aprovats, alguns per unanimitat. Les propostes de resolució han estat retirades, excepte la implementació de punts de connexió wifi gratuïts en diversos espais públics que han aprovat tots els grups. També ha caigut de l'ordre del dia l'aprovació inicial de les ordenances fiscals. El ple ha durat mitja hora de rellotge. Després, converses de passadís, la majoria sobre el nou escenari que s'obre a la ciutat i les noves majories que s'hauran de conformar. En acabar el ple, els focus s'han centrat en la regidora del PDeCAT, Meritxell Lluís. Tots els regidors, independentment del seu color polític, s'hi han acostat per expressar-li la seva solidaritat després que el seu marit, el conseller i exregidor Josep Rull, hagi passat la primera nit a presó, com bona part del govern. Visiblement cansada i molt emocionada, Lluís ha demanat la llibertat immediata pel vicepresident, els consellers i els presidents de l'ANC i d'Òmnium, empresonats, i també la seva solidaritat amb la mesa del Parlament, que serà jutjada dijous. La regidora nacionalista, que mai no ha volgut barrejar la seva vida política amb la
personal, ha agraït l'escalf rebut i ha fet una crida a expressar-se novament a les urnes. Els exportaveus de Convergència i Unió, Mariona Vigués i Jaume Massó, també han volgut ser presents al ple per donar suport a la seva companya de partit. I els demòcrates ho tenim molt clar. El dia 21 de novembre, ai, de desembre, hem d'anar tots plegats per defensar allò que no hauríem de defensar, que és la democràcia, que és la llibertat d'expressió, que és el nostre país, per a tots aquells que ens van precedir, però sobretot també pels nostres fills. Seguim, dignitat i endavant. La decisió de la jutge Lamela d'enviar 8 membres destituïts del govern a presó ha provocat indignació entre moltíssimes persones, un sentiment que ha portat gran part de la ciutadania a mobilitzar-se de nou en les últimes hores. La primera d'elles aquest dijous al vespre al Raval de Montserrat, que s'omplia per demanar l'alliberament de Rull i també dels consellers empresonats. Tristesa, tensió i ràbia són les principals emocions que dijous al vespre s'han viscut al Raval de Montserrat en una nova i massiva concentració de rebuig a l'empresonament de 9 càrrecs electes del govern de la Generalitat. Algunes fonts parlen de 5.000 persones concentrades. Els crits més corejats, els de llibertat, també per als dos Jordis, fora la bandera espanyola i crides a la vaga general. El manifest llegit pel regidor Sirvent Samper i Albert va exigir l'alliberament immediat dels dos consellers terrassencs, el de Territori Josep Rull i el de Cultura Lluís Puig. Els seus familiars presents a la concentració també es van sumar a la crida per la llibertat dels presidents d'Òmnium i de l'Assemblea Nacional de Catalunya, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Han empresonat polítics honestos, que han complert el seu programa electoral. Han posat a la presó gent innocent, que treballava, que treballa i que seguirà treballant per tenir un país més lliure, més just i més digne. No acceptem les sentències contra els nostres representants legítims. Rebutgem les resolucions emeses per tribunals parcials a les ordres d'un partit totalment corrupte. Defensarem les nostres institucions legítimament constituïdes i no reconeixerem l'autoritat d'un govern il·legítim imposat des de Madrid. La concentració marcada per la demanda de l'alliberament dels 9 membres electes del govern empresonats s'hi va sumar la reivindicació per l'alliberament dels dos Jordis, tots ells acusats de sedició i rebel·lió per la Fiscalia de l'Estat. Tot i el nerviosisme ambiental i amb crides a la calma, la concentració es va anar dissolent sense cap incident. I aquesta mateixa tarda, centenars de persones s'han manifestat en protesta pels darrers empresonaments i han demanat la llibertat dels presos polítics. Ho han fet convocats pel Comitè de Defensa del Referèndum, l'ANC i Òmnium. A 2:15 de la tarda han iniciat una marxa des de davant de l'hotel Don Càndido. Allà han tallat el trànsit, que volia sortir de Terrassa durant uns minuts, i han posat pancartes al pont de l'autopista. Després, la mateixa comitiva s'ha dirigit al Raval de Montserrat. Un cop davant l'Ajuntament, cap a les 7 ja eren milers els que s'havien sumat a la protesta. Tant durant la marxa com en la concentració posterior al Raval, els crits més repetits han exigit la llibertat dels presos polítics, han cridat en contra de l'aplicació del 155 i han cridat a participar en la vaga general del 8 de novembre. Els empresaris que conformen el comitè executiu de la patronal CECOT han mostrat el seu rebuig a la judicialització d'un conflicte que des d'un inici entenen de naturalesa política i que com a tal requeria i requereix de diàleg, negociació i pacte al més estricte nivell polític. A través d'un comunicat, la CECOT diu que la intervenció de les institucions i les finances de la Generalitat, l'empresonament de càrrecs escollits democràticament pels ciutadans i de persones de la societat civil demostren el fracàs de la política, la incomprensió del conflicte latent i una manca de voluntat per resoldre la situació. La patronal manifesta que només amb llibertat, respecte i diàleg es trobaran les solucions. Aquest divendres s'ha inaugurat oficialment el nou centre comercial Terrassa Plaça, al barri de Montserrat. Són 46.000 metres quadrats construïts en uns terrenys de 56.000.
El bricolatge i l'alimentació ocupen la major part de l'espai. En total, són 15 locals i només en queda un per llogar. Aquest divendres al migdia s'ha inaugurat oficialment la nova zona comercial Terrassa Plaça, situada a l'Avinguda del Vallès a l'alçada del barri de Montserrat. L'acte ha comptat amb la cúpula del grup anglès Citigroup, que ha impulsat el projecte. Aquesta és la primera inversió del grup en un projecte comercial després de promoure diversos hotels a Barcelona, València i Sevilla. La nova imatge que es vol donar d'una zona comercial vol esdevenir referent per a futures promocions. Creemos que Terrassa Plaça va ser una referència, pero ya para el cliente, para el terrassens a nivel de consumidor final, como para el profesional del desarrollo inmobiliario, porque creemos que este proyecto rompe un poco con lo anterior. Terrassa Plaça és un espai comercial que, a diferència d'altres, els comerços estan més integrats amb l'entorn i tenen major relació entre si. En total són 46.000 metres quadrats construïts en una parcel·la de 56.000 metres quadrats. El bricolatge i l'alimentació, amb 15.000 metres quadrats, ocupa la major part de l'espai amb Bricomart i Mercadona al capdavant. També acull la primera seu a Catalunya de Glovo, la marca italiana de moda i complements. La resta es reparteix amb el gimnàs Altafir i els esports de Sprinter, Petrocat o el restaurant Tagliatella a punt d'obrir portes. En total són 15 locals, dels quals només un queda per llogar. I tot amb més de 1.000 places d'aparcament, més de la meitat cobertes, per donar feina directa entre 400 i 500 persones. Citigroup ha invertit uns 30 milions d'euros. Canviem de tema perquè els volem parlar ara d'una jornada que aborda la violència sexual a la població jove. L'ha organitzat el Servei Municipal de Polítiques de Gènere amb la participació d'unes 300 persones. És el primer acte de la nova campanya contra la violència vers les dones que impulsa l'Ajuntament durant tot el mes de novembre amb la col·laboració de la Comissió 8 de març. La majoria dels abusadors sexuals s'inicien quan són adolescents. El Servei de Polítiques de Gènere dedica la jornada de formació anual a l'abordatge de les violències sexuals en població jove, situació actual i reptes de futur. Unes 300 persones s'hi han inscrit. Són tècniques, psicòlogues i educadores socials o professionals de la justícia i dels cossos policials de tot Catalunya. Un dels convidats, Kieran McGrath, ha afirmat que els pares i mares han de parlar amb els seus fills i filles sobre sexualitat quan són petits. L'impulsor del programa Atura't del govern de les Illes Balears tracta des de fa dècades amb adolescents condemnats per abusos sexuals i creu que la pornografia és un perill perquè normalitza o naturalitza la submissió de les noies a les expectatives dels homes i fomenten les actituds masclistes. En aquest moment la pornografia està en totes les parts, en els mòbils, en tele, en internet, y muchos de los padres no entienden cómo funciona la tecnología en la misma manera de los jóvenes. Y en este contexto, pornografía es gravísimo como influencia. La jornada, però, no s'ha pogut extreure de l'actualitat política local i catalana. I crec que el que puc fer és posicionar-me com espero que es posicioni tothom, com ha fet l'alcalde de Terrassa. I jo demano, exigeixo, la llibertat de totes les preses polítiques que en aquests moments estan en aquest estat. Els experts afirmen que les violències sexuals són les que sustenten el sistema patriarcal i que s'aborden d'una manera dèbil, sense recursos i la contundència necessària, perquè d'aquesta manera el sistema assegura la subordinació de les dones als homes. Perquè no s'apliquessin de lleis, sinó es van despistar perquè tota l'estructura... L'atri de l'Ajuntament de Terrassa ha estat el punt triat aquest matí per la presentació del cupó dedicat a Terrassa Ciutat Premi Reina Letícia d'Accessibilitat 2016. Xavier Grau, delegat territorial de la ONCE a Catalunya, i Paco Aguilar, director de l'Agència de Terrassa, han lliurat a la ciutat un exemplar del cupó que el dia 9 de novembre es dedicarà a Terrassa amb motiu d'aquest premi. El passat mes de juliol, el consistori va obtenir aquest reconeixement en la categoria de ciutats de més de 100.000 habitants per l'elaboració i el desenvolupament del Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i Accessibilitat 2016-2020. Bricomart Terrassa ja ha obert, el magatzem de la construcció i la reforma on compren tant els professionals com els particulars.
Bricomart patrocina aquest espai. Els empresonaments efectuats ahir per l'Audiència Nacional als membres del govern han fet reaccionar també al món de l'esport català. A Terrassa, diferents entitats s'han pronunciat a les xarxes socials. El Java, que a través del seu compte de Twitter, ha emès aquest divendres un comunicat condemnant els empresonaments, fent costat a la democràcia i sumant-se a la calma per als propers esdeveniments. La junta directiva del Club Natació Terrassa també ha piulat el suport a les institucions catalanes i que s'utilitzi l'acord i el diàleg per resoldre aquest conflicte polític. La secció d'hoquei patins de l'Esfèric també s'ha pronunciat en termes similars, així com les federacions esportives adherides a l'UFEC, com a membre de la taula per la democràcia. Després del sotrac de l'últim partit, el Terrassa ha de fer els deures aquest diumenge davant l'Horta i aconseguir els 3 punts en joc. Els de Cristian García ocupen la 8a posició. L'Horta és 12è, però arribarà amb una dinàmica molt positiva de les darreres jornades. El Terrassa Futbol Club s'ha de sobreposar ràpidament a la derrota contra el Sant Andreu. Diumenge visita el municipal d'Horta amb l'obligació de sumar els 3 punts per recuperar el terreny perdut dimecres. Les places de play-off d'ascens continuen a 3 punts, però cada cop són més els equips que entren en la pugna pels primers llocs. Els de Cristian García ocupen ara mateix la 8a posició amb 19 punts, 2 més que l'Horta, que és 12è. El conjunt de Nacho Castro, després d'un inici irregular, ha agafat una dinàmica positiva en les darreres jornades. Suma 2 victòries consecutives contra Vilassar a casa i al camp del Cerdanyola, que li permeten allunyar-se de la zona perillosa. José Ortega no es refia d'un equip que té com a objectiu salvar la categoria aconseguida la temporada passada. Ir a Horta, un campo que... semejante al del Granollers, un equipo rocoso buscando la salvación, que tiene muy buen equipo y van a pelear y reencontrarnos lo más rápido posible con las mejores sensaciones con las que estábamos. Per visitar l'Horta, el tècnic del Terrassa manté les baixes de Toro i de Guti per lesió, així com Sergi Valls per sanció. Rubén Mancera Anton serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Ja es coneixen els horaris dels partits del KO 16 de l'Eurohockey League, que tindrà lloc a Rotterdam del 30 de març al 2 d'abril del 2018. Entre els seus participants hi figuren l'Atlètic i el Polo. Els barcelonins obriran la competició amb el Holcomb anglès a 1:45 del migdia i a les 3 de la tarda ho farà l'Atlètic contra el Royal Heracles belga. Recordem que si els dos equips catalans guanyen els seus partits, s'enfrontarien entre ells en la següent eliminatòria, el KO 8, el diumenge 1 d'abril, assegurant-se així un representant català per la Final Four. La intermediació de la família de Jaume Canyameres, gran amic i col·laborador de Josep Bartolí, ha fet possible el retorn de l'obra de l'artista a Terrassa. Una exposició permet ara veure una 20a de les seves creacions d'un expressionisme desbordant i d'impactant potència cromàtica. El Centre Cultural recupera una part del llegat de Josep Bartolí amb una 20a d'obres que la seva vídua ha donat a la Fundació Antiga Caixa de Terrassa. La mostra, Bartolí o la recuperació de l'artigrafia catalana republicana, es podrà veure fins al 3 de desembre. Terrassa acull una exposició magnífica de Bartolí amb un president a l'exili. Són moments molt durs, molt complexes, però que també donen a conèixer una realitat que ell havia permeabilitzat i refutat a través de les teles i la seva vessant editorial. Bartolí, com Renau, Fonseré o Clavé, forma part de la generació d'artistes catalans que es va haver d'exiliar per haver combatut a favor de la República durant la Guerra Civil. Volíem recuperar una mica tot aquest corpus de creadors republicans a l'exili que moltes vegades han estat menys tinguts, poc visualitzats o quan no han entrat dintre d'unes estètiques que han sigut molt nihilistes i que, per altra banda, no han reforçat discursos per treure les caretes a la realitat que existeix. Fruit de la seva lluita, Bartolí va crear una obra que busca l'estètica dels píxels, apel·lant al carrer i a les parets murals com a símbols, com els grans espais de difusió de les idees polítiques de tots els temps. El que tenia aquest creador és un compromís estètic, ètic, humà, polític, i prova d'això va ser doncs, aquesta exposició, aquests quadres, aquest corpus creatiu que sempre va estar a contracorrent de tothom i de moltes coses. L'exposició està concebuda en diferents blocs temàtics,
prenent el concepte del píxel i del collage com a eix visual integrador. Per complementar la mostra, hi ha documentació i llibres il·lustrats de l'autor, així com un documental inèdit on es dona la visió de l'artista. 1.500 alumnes participaran en el programa Exploradors de l'Art, adreçat a les escoles, una iniciativa que vol col·laborar en l'educació artística dels més joves. D'aquesta manera, la visita a l'exposició de Bartolí esdevé l'activitat central del programa, que es complementa amb un treball previ a l'aula i un taller plàstic a les instal·lacions del Centre Cultural al finalitzar la visita guiada. I no deixem encara el Centre Cultural perquè fins al 24 de novembre es pot visitar en aquest equipament l'exposició fotogràfica Light Explorers, dedicada a la fotografia nocturna i a la tècnica del light painting. Organitzada pel Fotoclub Terrassa, mostra com dibuixar amb llum directament en la fotografia en una exposició perllongada. La foscor és l'escenari i la càmera mostra un llenç negre en el qual es pot pintar amb colors, brillantors i també amb ombres. Amb imatges d'aquesta mostra, Light Explorers, ens acomiadem avui. Bona nit i bon cap de setmana.